A tots i a totes, i avui farem l'experiment d'inflar un globus dins de l'ampolla. Necessitarem 2 ampolles d'aigua i 2 globus. Anem a comprovar si s'infla. El meu no s'infla. Pues el meu sí. Què ha passat? No sé. Ara ens l'explicarà la nostra companya. Sí. La raó per la que un dels globus s'infla i l'altre no és perquè l'ampolla que té un forat li entra l'oxigen i d'aquesta manera el globus es pot inflar, i la raó per la que l'altra ampolla no s'infla, els globus, és perquè no hi pot passar l'oxigen dins.